Bueno, la veritat que la situació no ens agrada gens, que l'entitat estigui imputada, que els dos últims presidents de l'entitat estiguin imputats per aquest tema, particularment no ens agrada gens. Per nosaltres el primer és el Barça i la veritat que aquest tema jo crec que es tindria que resoldre l'abans possible perquè no és gens bo per l'entitat que estigui imputada. Si bé és cert que jo penso que no es van fer del tot bé les coses perquè l'altre dia, precisament, el president Bartomeu deia que si n'hi havia una mà negra, poden haver mans negres, no ho descartaria. Si bé és cert, si s'ho haguessin fet bé les coses, doncs podrien haver totes les mans negres que volguessin, però això no ho hagués passat. Jo entenc que va haver un problema de comunicació. Jo crec que el segon millor jugador del món actualment és en Neymar i si s'ho hagués explicat del fitxatge i ho haguéssim explicat que el fitxatge li havien pres al jugador del Madrid, que ho havien pagat 94 milions, doncs s'ho haguéssim estudiat tots aquests problemes. Jo crec que és un jugador de futur, actualment és el segon millor jugador del món i estic molt content que estigui al Barça. Bueno, això és a col·lació d'un Twitter que vaig posar, però si llegiu bé el Twitter, el que no m'agradava del jugador era potser tot l'entorn aquest i tot el Twitter i totes les històries aquestes que no m'agradaven. Jo crec que a part de millorar amb el camp, ha millorat tot el tema aquest de comunicació que tenia de l'Instagram, del Twitter, i jo crec que, ja ho he dit, com a jugador no he tingut mai res a dir. Penso que, i ho repeteixo, és el segon millor jugador del món després del Leo i que m'agrada molt que estigui aquí al Barça. Jo estic convençut de que els serveis d'scouting del pare del Neymar, de que els dos jugadors o els tres jugadors aquells que es van firmar una opció de compra de 8 milions, jo estic segur que eren traspàs i que si les coses s'expliquen, segurament tots els socis estarien molt contents de tindre el Neymar aquí a Can Barça i de que li hem fotut el Neymar al Madrid i que és un jugador de futur i que segurament, i repeteixo, després del Leo és el millor jugador que n'hi ha al món, amb la qual no sé si és car o barat, però és un jugador que estic molt content que estigui aquí al Barça.